Bon dia Bones tardes. i bona vesprada, gentada. Roseta, avui ben contentíssim. Estic contentíssim. Ja te veig com el vermell. Què ha passat? Pues mira, he conegut una persona i és que ho sé cert i estic seguríssim. És definitiva. Ho sé, segur que és així. Uau, i això com l'has coneguda? Per la universitat, la feina, de festa? Per Tinder. Per què? Per bon? Per Tinder. Per Tinder. Bueno, crec que per Tinder no cerquen el que se diu algo definitiu. Bueno, Però bé, quan fa que la coneixes? hombre, ara deu fer... Quina hora estem? Ara fa 2 horetes. Ah, vinga. Posa això en marxa i ja me diràs coses. Ai. Bueno, Això, ara, no sé si s'ho veurà o no en el podcast, però el que ha passat ara ha estat, cuanto menos, un poquet surrealistes, les coses com són. però és el que som aquí. Tot és improvisat, o quasi tot. Si ha de sortir bé, sortirà, i si ha de sortir malament, pues... Exacte. Per això estem aquí, o no? Per això som aquí. Això en part és la gràcia del podcast, d'estar-hi, cap i al fi són nosaltres, Exacte. i m'han dit, oh, guys, m'han dit que me coneixen molt per el podcast. O sigui, en el sentit de que xerrant amb una persona i me diuen, sí, a tu t'agrada això? I jo, Uau. i tu com ho saps? I me diuen, no, és que te vaig escoltar. És heavy, és impacte que dius, la gent me coneix. Sí. És com, ui, Però, bueno, no passa res. de què venim a xerrar avui, Rosa? Avui, així com varen donar una pista del darrer episodi, pues avui hem volgut titular aquest episodi com pronuncies? Jo, se m'ha sortit la vena francesa, de l'amour. L'amor. I en general, com a romantitzar les coses, no? Per, tocant un poc tots els temes que tinguin a veure amb algo d'amor. Des de dues persones completament, totalment expertes en aquest tema. Total. Tenim anys d'experiència que mos avalen. Mare de Déu. Tu creus que si contessin les nostres experiències aquí podríem fer un episodi sense? Ai, Jo crec que faríem part 1 i part 2, sí. Jo és que tinc bastant per contar. Jo també. I, bueno, Bé, ja està, com estem anant un poc per les branques, la veritat. jo Però- tanta experiència no tinc, però... Oh? Bé, vinga, va. No? Sí. Ara m'he quedat a quadres, no sé. No, que tanta experiència no ha tant per contar. Jo tampoc, no ha tant per contar, però molt per riure. Això sí. Ara ho has dit. I coses que tu els veus ara en perspectiva i Uf. dius, I dius, què fas? exacte, oh, eres molt curt. En 16 anys. Oh, man, t'has parat mai a mirar les converses d'Instagram de fa a la millor 5, 6, 7 anys? No els vull veure, tampoc. Jo sí, i no ho recomano a ningú. No ho recomano a ningú perquè de vegades veus qualque cosa que dius jo a esta persona no la conozco. Verdad. Però bueno, que ja m'ho estem anant un poc per les branques. Nosaltres aquí avui venim a xerrar un poquet de l'amor. De sabó. O sigui, el que entenem nosaltres per amor i un poc... Quin tipus d'amor hi ha, no? Segurament serà el podcast més beneït de tots els que ja hem fet, Sí. perquè serem dues persones xerrant de coses que cada fora que has sentit ni un. Bé, o sigui, com els altres episodis, però avui un poc més. Efectivament. Però bueno, No tenim experiència, no tenim estudis relacionats amb l'amor. No, en plan, tampoc podem anar a filosofar molt profundament perquè tampoc tenim... me falta una cervesa per filosofar aquí, no ho trobes? Sí, una cerveseta. Bueno, tu, Rosa, què entens per l'amor? O sigui, t'han de xerrar que ara faríem un programa de l'amor i tot això, i tu què és el que entens per amor? Per jo, l'amor... És difícil de definir l'amor. És que jo m'ho van demanar i me van començar a fer com a preguntes, tipo, no, això que m'estàs dient tu no és amor, és estima.
I jo, what? I I com ho definiries tu, l'amor? jo, l'amor, és que és tan ampli que no se pot definir. És que és una... Bum, ara ja, aquí puc mullar el micro i jo ja he acabat És l'episodi una... per allò. És que és un tema que abarca tanta cosa. I no és, i és molt subjectiu. Perquè Exacte. per exemple, el que jo entenc per amor, a lo millor tu no ho entens. Mm. O, És molt subjectiu. per lo que jo és romàntic, per tu dius, quina cursilada. O és al revés. M'explico? Per jo no és suficient, saps? Jo el que sí que puc dir, i no ho dic a ciència 100% certa, sinó que cosa del directo, sinó que crec que més o menys una Rosa opinarà el mateix que jo, que hi ha com a diferents tipus d'amor. Sí. Per exemple, no és el mateix amor que li tenc jo a la clapeta, que és la meva cussa, que és que li podria tenir a un amic, a els meus pares o a qualsevol altra persona. Que va, no és el mateix amor que pots rebre ni el mateix amor que tu pots donar. Que va, no és el mateix amor un amor d'amistat que un amor cap a ta mare o ton pare o cap a la teva parella sentimental, saps? Exacte. És que és tan És que- difícil de mesurar. Ho van xerrar, te'n recordes l'episodi passat, que dèiem, se pot mesurar, però el que sí que crec que en general és que una persona dona l'amor que espera rebre. Així Això de clar. sí. I un exemple que jo posant exemples no són bo, però en posaré un, porque puedo. Tu quan fas cas en el teu cas, la teva cursa, esperes que el causa cosa estigui content de que tu li facis cas o no. Sí. Això és la meva teoria que ho explicaria un poquet. Bé, tu dones el que tu vols rebre, però moltes vegades no reps el que dones. Eh? Exactament. I és aquí és quan hi ha el problema. No, és que jo he fet molt, i l'altra persona, l'altra part de l'equació, potser també, a la seva manera. Exacte. Saps? Ara m'acaba de venir un flashback en el cap. Te'n recordes a ESO? Vale? El dia de Sant Jordi. Uau. Lo Això crec que se feia. era dels millors dies de la meva vida. Jo te juro que era... És millor, perquè per qui no ha sigut de Cies Porreres, ja no heu anat mai, el dia de Sant Jordi el que se feia era, tu un parell de dies abans, la setmana abans, crec que era, compraves unes cartetes per €1, €1,50, no sé què era. O sigui, Una pixarada. eren barates, entre cometes. I el que se feia era, el dia de Sant Jordi, els de tercer d'ESO se passejaven per les classes Sí. amb totes les roses, que cada rosa tenia una Dedicatori. o podia ser, bé, sí, una dedicatori amb un nom o anònima. Exacte. Què passa? En el moment que entraven a classe, que tocaven, i tu sabies que aquell era el dia que ja havia de passar, era increïble. Sí. Perquè damunt doncs, posaven nerviós, a suar, no sé què. I quan començaven, sempre hi havia una persona a classe que si els altres s'enduen 2 o 3 roses, aquella persona se n'endua 8 o 9. Bueno, ja he de dir una cosa, i és que jo també, els 2 primers anys, totes les amigues m'ho deien, si tu me regales, jo te regalo, saps? I arribaves a que teva amb 8 o 9 roses, També. però perquè totes eren de les amigues que vos viu. Si tu me'n fas, jo te'n faig. Sí, o sigui, aquesta tradició que hi havia allà era espectacular. I el que m'ha fet recordar una cosa és, quan tu fos una rosa a un amic, normalment solia ser, sí, amics. Sempre fos una rosa amb un text superguapo, bé, la majoria de vegades el te curraves un poc. John Ward. Jo t'ho guardo totes. Mm. I el que m'encanta és que tu escrivies no sé què i sempre en el final normalment solies posar t'estim. Sí. I després, entre parèntesis, com a amic o com a amiga. O sigui, jo me'n recordo d'això. En sèrio? Sí, ja tinc un parell de roses que ho posen i jo vaig posar també qualcun. És com si dir. T'estim molt, però si aquí hi ha la barrera, tu estàs en aquesta banda. Però tranquil·la. Exacte. En plan, no vull res en tu. T'estim, però... T'envio una rosa, però... Ei, Exacte. En aquell moment era el mateix que dir i si obrim la relació? Era com si dir t'estim, però tu aquí, saps? No te passis males intencions. No agafis males intencions. Que fort, jo no me'n recordo si qualcú no posa això, si no diria, oi, que cutre. Jo és que la vaig llegir fa poc. Que bones. I és molt bones. I damunt després veus la gent que t'enviava roses o que enviava roses i dius Uau. amigo. I ara hi ha gent que no xerram ni res.
gent que no sé ni si són per aquí, si són per allà. Heavy. Però bueno, això és lo bo, lo La va de graciós. créixer, donar grans. Eco, que no venguin en cuentos. Jo me diuen, tornar gran és una merda. No ho sé, Te'n dones compte de moltes coses. Jo no diré que és una merda. però... Bueno, perdó. No, jo anava a dir que és vera que se viu molt millor fora sobre les coses. Jo, és que quan era petit, que entre cometes passava de tot, jo estava molt bé. Que no eren tan conscients. Exacte. Sí, Saps? estaria No molt... t'aturaves a pensar en les coses. Avui sortim amb la bicicleta, anem amb la bicicleta. Sí. No, però tornar gran també comences a valorar més el que tens. Exacte. És a dir, jo ara xerrant d'això de les targetes, el que mos currava en la dedicatori, joder, això sí que és... És que a damunt se xerrava un parell de setmanes abans ja, de lo típic de me faràs targeta, perquè jo tot en faré, Sí, però això arriba a ser lo de menys. És a dir, lo guai és el que t'escrivien, que jo a vegades de uau, com m'has escrit això? Eco, Saps? És a dir, has dedicat un temps a escriure-me... que damunt solien ser guapíssimes les Sí, dedicatòries. sí, per això, Solien. per això. Però Per bueno, això ho dic. mira, feim aquest break i jo aquí li vaig proposar una pregunta a la Rosa que a veure si tot només se podia estimar o l'amor només existia a damunt d'allò que està viu. Jo crec que pots estimar a qualque cosa que ja no és viva. És a dir, l'amor crec que no desapareix. I no només això, l'estima que tu pots tenir a coses que no estan vives o que ja no estan vives. Aquí hi ha aquest... Tu segueixes món. tenint aquest amor que sents cap allò que saps que en un principi sí que estava viu i l'estimaves, però una vegada ja no és. Jo crec que l'amor és igual, encara que mai no ho desapareix. tinguis. Exacte. I el mateix passa amb aquella gent que tenia la teva vida i a poc per circumstàncies A o circumstàncies B s'han fet en fora, jo crec que hi ha una part que sempre te queda que malament li hagi agafat molta ràbia, sempre tens aquesta mica de record de lo que va ser, De lo que... Sí. a lo que te feia ser. Perquè no és... a Erasmus me van demanar tu... No, com era la pregunta? Era, a tu t'agrada la persona o la forma en què ets quan estàs amb aquella persona? I vaig dir, ostres, això és... Dóna molt a pensar, Perquè tu també, seguríssim t'ha passat, veure una persona que, molt bé, superamics, i quan està amb una altra persona, amb altra gent, dius, joder, sí que ha canviat, saps? Sí. I aquesta pregunta, hombre, també he de dir que és una pregunta que me van fer a les tantes de la matinada tornant de festa en el tren, ja us podeu imaginar com estem nosaltres en el tren i en quines condicions anàvem. Clar. Però té moltes lectures, això. Tipo, no el mateix comportar-se amb els teus amics que amb la teva família, saps? Claro. Però tampoc és el mateix que si tenc dos grupos d'amics, amb un grup d'amics te comportes d'una manera i en l'altra, que ja dius, ui. Xirria un poc, Sí, per dir-ho de qualque manera. sí, sí. No sé. El tema d'amor és un tema que a la vegada me sona com a tan tabú. No sé, tu, en el dia a dia, sents xerrar d'amor. Jo no. Jo sí. No sé si és perquè també xerres d'un context de panes, No, però... jo no és que xerri d'amor, sinó que, clar, com que a falta d'amor que tinc, pues, llegesc molta novel·la romàntica, per tant, jo l'amor sempre està. Sempre que puc mirar una pel·lícula d'amorcito, jo m'encanta. Jo les pel·lícules romàntiques... sí. M'encanta veure que el final és feliç. Si Uh, qualcú pot tenir, pues que ho tingui, saps? el diario de Noah, poc se'n xerra. No l'he vista perquè no vull plorar. Buah, Per tant, no diré res fus. Només vols dir que l'he vista, bé, més de 5 vegades. Sí, fàcil. uau. Però Jo, bueno. una que em fa molt plorar és la d'Amor a Medianoche. No sé si l'has vist. Sí, és... Buf. Aquella que té una enfermedad de no pot sortir. Uau. I la de... aquell que va en cadira de rodes, com se diu? Que és un que va en cadira de rodes i hi ha una cuidadora
Sí, de Leotardos. De Leotardos, Sí. aquella. Bo, Aquesta també és molt guapa. quan la vaig veure la primera vegada, jo bramant com una lot petit. És que, uf, No sé, jo aquestes coses me toquen la fibra. claro, no, i lo normal. És que Eco. I per algo existeixen. no només pel·lícules i llibres. No sé, tu, jo tenc en el meu Spotify una playlist que se diu Un cartutxo enamorat. M'encanta. I són aquestes cançons que dius un dia tonto te pega i jo què sé. No, no sé quines cançons hi ha, però Gabriel, has estat enamorat qualque vegada? crec que hi ha molt de Pau Aivesa. Uf! És difícil aquesta pregunta. Sí, una vegada. Una? Una. Tu, Rosa? Jo crec que enamorada no he estat. En plan, jo... Heavy. Sí, una vegada. Sí. Exacte. I se passa malament després, eh? Ja, jo és que ho he passat molt malament, però és que no sé si he estat enamorada. Saps? És que, vale, lo millor... Però ho he passat molt malament, igualment. És una merda. O sigui, És que... és una merda, però és que has de passar per saber el que és. Sí, sí, sí. Saps? A damunt ja se me va juntar una època molt dolenta de... Les coses no van funcionar. Bé, torarem, perquè després me trobes gent de festa i me diuen de tot i jo no. De qui vas estar enamorat? Exacte. I no és qüestió, perquè me veien que no conec de res. I ja està, no. Mem, existeix el món no correspost? No correspost. En plan... O sigui, Jo sí que hi pot haver dins una parella de dos, a lo millor sí que pot haver una persona més enamorada de l'altra. Això te refereixes? sí, i a la vegada dir com a tu estàs enamorat d'una persona i que l'altra persona tingui zero feelings per tu. Bé, això clarament existeix I això no i és seria, molt trist. no seria entre cometes molt grosses d'aquí fins aquí. Obsessió. Mm. En plan, d'una persona cap a l'altra. Sí. En el moment que passa això és... Sí. És que per reflexionar, Que tens molt idealitzada l'altra persona. És que és això, moltes de vegades. Per això, que de vegades s'aixerra tant que diuen però com l'has pogut triar? O com l'has pogut triar? Perquè jo veia el que veia. Exacte. Saps? Dins el teu cap se forma com una idealització superforta i crec i no te deixa veure tot l'altre. Eco. És que de vegades, i malament siguin coses que són super... que tots... Qualsevol persona... Uf. Sí, he volgut dir tantes coses que... Exacte. De vegades són coses que les persones de fora ho veuen claríssim. Sí. Però claríssim, i te diuen, com és aquell meme? Amiga, entérate. Date cuenta. I tu dius que no, que lo que deia no és vera, no és vera. Clar, i tu te penses que és amor i no ho és. Exacte. I és... Obsessió. No és amor, és obsessió. Claro. Però bueno. Quina pena quan passa això, tio. Molt. Per això jo sempre dic que s'ha de tenir una mica d'amor mateix, d'amor propi. Ha. Que darrerament, no sé per què, però crec que s'està posant molt en valor. Molt. Perquè és important, jo crec. És a dir, la societat, jo crec, mos han... Ui, perdó. Au. Mos han com a imposat que hem de fer les coses sempre junts, en qualcú, tal i qual. És vera que ser humà per naturalesa pròpia som unes Som més sociables, sí o sí. en plan, sí. Però sí que és vera important que has d'aprendre a fer coses per tu mateix, no? Jo de veure que si ara, per exemple, hi ha segons quines coses que sí que he hagut de fer-les per jo mateix, però un exemple tonto. Anant al cine tot sol me sent molt, molt malament. En sèrio? Sí, perquè me sent com se diu, joder, aquí hauria d'haver qualcun jo. Ai, jo n'he vist moltes tota sola en el cine. Sí. Quan vivia a Palma, si tenia un dimecres lliure, o que sortia pret de la universitat, no puc més, necessito descansar, i me n'anava al cine És i que, mirava en una veritat, és pel·lícula. planazo. Jo sempre dic que li tenc molta enveja d'aquestes persones que són capaces de fer plans tot sol. Tu te'n vas anar de viatge a Teruel tota Jo sola? vaig anar de viatge tota sola. Buah, és que... És que... Jo vaig veure Sí, el post d'Instagram, vaig veure Teruel tota sola i dic, ni de conya. sí, sí, sí.
vaig agafar el meu cotxito, vaig anar en la barco fins a València i de València vaig anar fins a Teruel. Uau. O sigui, jo això és una cosa que ni me passa pel cap. Sí, vaig dir, per què no? O sigui, si no ho faig ara, no ho faré mai. No vull esperar que qualcú a que ho facin jo, saps? I què tal l'experiència? Molt guai. Fuà, brutal. Jo em pensava que m'avorriria o que no sabria què fer i no, tot el contrari. Vaig estar tota sola, vaig estar jo en els meus pensaments, fent el que jo volia. Teruel existe, Teruel existe. No sé, molt guai. I com que tenia un parell de dies lliures vaig dir, és la meva oportunitat. Són aquelles coses que si no el fas ara no el faràs mai. Sí, total. I en aquest sentit sí que te l'ha per gust olé, perquè ja és una cosa que, per exemple, no hagués fet mai en sa vida. Mem, ojo, a lo millor sí, però si ho hagués fet m'hagués anat a Menorca. Ai, vist a lo millor. Això, jo el que sí, ja el primer viatge no volia que fos, ja que sé, a Londres o a Itàlia o això, que ho volia fer, però vaig dir, bueno, el primer viatge crec que haurà de ser un poc més a prop, i així ja veiem... A prop, a Teruel, a dues passes, saps? Però, o sigui, ja no surts d'Espanya, saps? Sí. Vaig anar aquí de vora i... Molt infravalorat està a Espanya, me n'he donat compte. Bueno, a Teruel tampoc hi ha molta cosa. I Però... Porreres és el millor poble del món, però hi ha Porreres. Ja, bueno, hi ha moltes... Bé, sí, igual que Teruel. Pues ja està, estem acostumats a això. Teruel està bé, podeu visitar. Hi ha molta gent molt guapa de la catedral. Sí, molt bé. Jo li dic una història, en la rosa que s'ha de fer guia turística. Guia turística no, em refereix guia d'això d'història de l'art. A lo millor ho seré, no sé. Sí. Quién sabe? Les voltes que dona la vida. Jo li poso aquí la idea. Guia turística de Porreres a l'Agra. Hauries de rebre així a la gent amb una panera d'obercocs. No me l'iglesia. Agafau. Però sí que és vera que darrerament troc que, almenys ja me surten com molt de TikToks i molt de Reels i moltes publicacions de gent fent coses tota sola, gent que te diu que has de fer coses tota sola i no sé, és una arma de doble fil. Sí. Perquè per una banda tens que vale, si estàs superbé fer coses tot sol, cadascú ha de tenir la seva pròpia consciència, ha de poder saber fer coses tot sol, però a la vegada, no sé, perd un poc el romanticisme tot. Hombre, estar tot sol està bé. Sí, has de saber estar tot sol, però també has de saber estar amb gent. Jo això el que m'agrada dir és que si estàs amb qualcú, no per fet d'estar amb qualcú has de canviar el que fes abans. Exacte. Saps que potser sí que ho vol canviar i un 10 no tens res a dir, xapó, però em refereix, si estàs amb una altra persona no ve per canviar la manera que ets, sinó que ve per... No sé com dir-ho, però ja m'has entès. Tentes. Exacte. I això, i el que t'he dit un poc és del tema de romantitzar les coses. Troc que darrerament hi ha una obsessió en romantitzar les coses que fa por. No sé, tot a dia d'avui. Qualsevol cosa li poses una canció. Rosa, t'ho juro. No sé si ets la paella negra que m'he menjat avui per dinar o què, però estic on fire. Està de tope. Això, la de romantitzar les coses. Que no posar sé, una cançó en el TikTok. posar una cançó d'aquestes típiques de Happy Day o coses així, i troc que a dia d'avui s'estan romantitzant massa coses. Saps? Per exemple, l'altre dia va sortir un Reels que era Get ready with me para ir a ordeñar las vacas. En aquell moment s'ha romantitzat anar a munyir vaques. És que, en tot s'aprecia la gent que ho fa i tot, però no és gens romàntic. No. De romántico no tiene nada. És com si dir, acompáñame a... Una cosa com si gens romàntica, Roseta. Acompáñame a tirar estiércol. Feina't al baño. Acompáñame a fer-te el baño. No, o sigui, hi ha coses que per la seva naturalesa no se poden romantitzar. Me sap greu. No se pot i ja està. O sigui, però també, aquest TikTok, jo també em posa nerviós aquest TikTok de parelles que posen a romantitzar coses bàsiques. Ai, sí. En plan, és el mínim que pot fer. No diguis, ai, avui
Hem anat al cine i m'ha donat un beso. És com, no, és el mínim que pot fer. És que T'ho juro. I, per exemple, jo, estava plorant i m'ha donat una abraçada. Ai, jo és que em fan moltes ràbies. Els vídeos aquests de... antes estaba con mi pareja tóxica y ahora descubro lo que es una buena pareja. Saps? I són coses que, bàsiques. bàsiques, que qualsevol persona con dret faria. Mm. Amiga, Date cuenta. date cuenta. És que, joder. Però sí, trobo que hi ha hagut un poquet de... un excés de romantitzar coses. Sí, sí, Que- sí, sí. Ara aquí puc fer un break i contar una anècdota que em va passar just ahir. Vinga, jo vull saber perquè És que duc ja una horeta dient des que, de que és som aquí increïble. diguet, Rosa, t'he de contar una cosa. I encara no me l'ha contada. Vale. Imagineu-vos, jo estic a la feina, a la recepció de l'hotel, Sí? rep una cridada, ja veig que és un número d'Alemanya i dic, bien, agafa el telèfon, sí, que te puc ajudar, no sé què, i diu, per començar, m'has de fer un favor. Una alemana que xerrava un espanyol, un 10, jo vaig dir, Uau, ojalà, gràcies, enhorabona. gràcies. I me diu, és que m'has d'ajudar a trobar un nin que anava amb la seva mare i amb el seu germà petit, perquè, mira, t'explicaré la situació. I la mare me va començar a explicar i me diu, jo tinc una filla d'aquí d'Alemanya que és molt tímida i va conèixer un lot aquí a l'hotel. I jo en aquell moment, jo, Què? estava sentat i vaig començar. Com per cridar la gent que vengués i posar l'altaveu perquè jo en aquell moment no me creia res. I me diu, bé, i doi, la meva filla va conèixer aquest lot i com que és molt tímida i li costa conèixer gent, me demanava veurem si podries trobar aquest lot i donar-li el número de telèfon, el meu número de telèfon a sa mare, perquè així ens posaríem en contacte i seria una però- manera de que els al·lots no perdessin el contacte entre ells. Però què és això? Què és això? Jo en aquell moment me fan falta ales. Jo ja, en aquell moment ja era un cupido. Me vaig sentir una responsabilitat. Però, què? O sigui, no. I li vaig dir, vale, però saps més o menys a quina habitació pot estar? I me diu, era una habitació del bloc L. I jo dic, n'hi ha d'haver 60 habitacions, o sigui, pot tu cercar. M'hi vaig posar i vaig trobar No. No. la persona. I jo La vaig dir, Palestina? aquests, per lo que més vulguis, acaben junts no perquè tenien 14 i 15 anys, però mos hem entesos. Que fuerte, que fuerte. Telefona a l'habitació, No com a te crec. 2 o 3 vegades no m'agafaven i dic, joder, encara... Jo no hagués deixat que jo s'hagués acabat així. No, per començar. Bé, telefon i la quarta vegada xerren la dona i li dic, hola, és que m'ha telefonat una dona que va passar això i la resposta de la dona va ser, sí, pum. I jo vaig dir, no me fotis. Morta na Linda. I et sap qui sons. És que me vaig quedar a quadre, vaig dir, podria haver estat una història De- romantiquíssima. És que, imagina't, ja faig feina, no diré l'hotel, però està un puesto que es diu Esmeralda, no? De nom. Mm. Nosaltres ja m'ho muntàvem la història en el capet. Hagués estat de pel·lícula. Luna de miel a l'hotel. Sofia Esmeralda. És que tenim clients fixos per 50 anys. En Gabriel ja se va muntar. La sèrie, la pel·lícula en 50 escenes diferents. És que Amb el pròleg i tot. això, no me diguis, Rosa, que no, és de pel·lícula d'Antena 3 de dissabte a hora baixa. Per I a favor. més alemany. És que a més... Jo en aquell moment, quan vaig rebre la cridada, no m'ho creia. Que bo, hagués estat una passada. I bueno, jo ara el que faré és, pues, com que ja no té fins el cap de setmana que ve, jo, el cap de setmana que ve, promet tornar a intentar-ho. Uau. Tornar a telefonar a aquella senyora i dir-li, no he aconseguit, però ho tornaré a provar. Me varen penjar. És que no me puc posar al mig de l'amor. No puc. És que t'has de fer... Com se diu? Celestino. No. M'ha bastat, A tu, Rosa, no te'n recordes quan eres jove, no? Que encara són joves, ostres. Quan anàvem a ESO, això,
seguríssim, o jo almenys jo he fet de Celestino. Vamos, era la feina número 1. Lo típic d'anar a una persona, saps que al meu amic li agrades. O agafar la teva amiga i és que li agradava. Bueno, hola, no sé què, no sé quan. Ah, ara ven con la competeix. I el patejava. I així mil i una. I després ja estava, surgia l'amor. Però mai te donaven les gràcies, almenys a jo. No, sempre de... Ai, Rosa, no facis això. no m'enxerris. No facis això. Però després mira tu, Ei, com més... No diré la frase. No diré... Tu saps quina frase anava a dir, no? No. Però no la diguis si no la vol dir. No, perquè m'hagués ficat amb un problema un poc gros. Bueno, això ha estat un poquet, no t'apareix, l'episodi de l'especial Amor. Sí? Com heu vist, són dos que no m'ho enteram de res. No em dius res, no em dius res, en vera. Però bé, és que tampoc tenim molta experiència. Jo no tinc molta experiència dins l'amor. Què hem de dir? Per tant... Què hem de dir? La nostra pitjor experiència, la nostra millor? No, jo la meva pitjor experiència no la puc dir, perquè Jo és que tampoc la pens dir. és que la vaig passar molt... Jo només diré que ho vaig passar molt malament. Tu, la teva experiència? Jo només diré... Que també ho vaig passar malament, ja Sí, està. jo només diré que... Tots tenim experiències dolentes. Que un i un no sempre és dos. I jo ja ho he dit tot. Bueno, Però bueno. jo tampoc. Jo tampoc. Dios, borra. Jo tampoc. Que fort. Ai. Trauma. Veus, quan diuen que som un desgraciats, que som un desgraciats i punto pelota. Que fuerte. Bueno, quan estàs enamorada, si has estat, és molt guapo. No veus les coses. Exacte. I la dolent ve després, però no passis pena mentre estigui enamorada, doncs molt guapo. Eco. M'he quedat en blanc, ara. Ara, bueno, secció especial. Sí, secció especial, vinga, va. Avui la secció especial és idea d'Anna Rosa. Ha estat idea meva. Però una idea que he tingut. No, en té molta roseta. Bueno, no dono per més. I... Jo crec que en vista que l'has triada tu, l'has pensada tu, l'has explicat Ja he tu. pensat en fer un rànquing de els cors de WhatsApp que utilitzam o que ens agraden més de l'amor que estiguin relacionats amb l'amor. No? Bien, ja ho veig bé. Tots 5. Top 5. Mel. Vinga. Comença. És que ara tenia un cinglot i m'ho estic aguantant. Comences tu o començo jo? Comença tu, vinga. Començo jo? Vinga, va. Per jo, el meu top 5, el darrer de tots, és la cara així vermelleta amb els corets voltant. Oh, Ja és, aquesta no l'he posada jo, però sí, perquè molt xulo és la típica que quan te diuen algo guapo o no sé què, pots la careta així, com a... Gràcies. Sí, gràcies. Perquè, per favor, si vos diuen una cosa guapa, no digueu tu més o tu també. No. Quan te diuen, ai, que guapo, tu més. No, tu més no, gràcies. Jo, si me diuen, guapa, jo passo, guapa tu. Eco, així. saps, coses així, però tu també, tu més. No, no, amiga. I millor la careta queixa és com a molt cookie. Bona resposta. Bueno, te toca a tu, Rosa. Ja el meu top 5 és a dir, de tots els corets que he posat és cicles amb un coret. És que m'encanta aquest emoticon, no? Jo és que me deia, sí, si clàsim un coret, i jo cercant, perquè som un Android, Tu no tens coret? no tenc inclòs cap coret, ja tenc un inclòs tota la vida. Pues l'iPhone, és a dir, si jo té un inclòs amb un coret. Pues Sí, m'encanta, i sempre ho poso. I a més ho tenc, a la meva segona compte ho tenc. hi ha un handicap, no ho puc emplear. Que guai, ja és que cicles amb un coret és l'hòstia. Però bueno. El tercer, el quart. El meu quart és el coret blau. Coret blau. Sí, i té un significat, i és que sempre que envia un missatge per l'equip de futbol, So. vermell i blau... Futbol. Futbol. I el blau és com a... És un cor neutre, és un cor que envies i és com a... Vamos, equipo. Ok. O sigui, no sé com dir-ho. Ja el meu 4 és vermell. És que el trobo molt bàsic.
Jo és que, per això, o sigui, Bàsic però efectiu, va bé per tot. Molt d'anys, cor vermell. Gràcies, cor vermell. Veus? Jo això després te diré el que em plec jo. El meu top 1 és per això. De molt d'anys, gràcies. Molt d'any. Bé per tot. Ah, val. Després, a poc. Quin és el teu top 4, Rosa? No, ara el top 4 vermell. Ah, El top 3, pico 3. Pico 3? sí. Sí, perquè a damunt... No és empalagós. No, i és un... A damunt és mono, és un Sí. pico 3. Sí, és com... Saps? Pico 3. I no és, entre cometes, no és tan sèrio com un con segons quin context és. Clar. Saps? No és el mateix un bona nit pico 3 que un bona nit cor vermell. Exacte. És que anava a donar aquest exemple. I no no és és el mateix. Igual que no és el mateix un bona nit que un bona nit. A bona nit. És que és per reflexionar. Sí. És que és teoria. Com ella t'ha repetit, hi ha una paraula, més amor hi ha Dins. 3 més. Ah, sí? Seguríssim. Jo a vegades poso una lletra més per no quedar sosa. Clar, això jo també, eh? Però, per exemple, un bona nit, o bona nit, vale, ok, normal. Però bona nit en 3 T's ja és per encendre les alarmes, eh? Ja és, ojo, aquí hay amor chis. El temps de variar moltíssim. El teu top 3 quin és? El meu top 3 és escoret amb l'esparadrap. Oh, És el corazón roto. Que jo sobretot l'emplei per quan tenia un plan muntat o el que sigui, o que me fa moltíssimes ganes. I al final no hi puc anar, o és com un jope. I emplei aquest coret i és com, que cuqui. que guai. Aquest cor també m'agrada molt. I és comodín, per dir-ho de qualque manera. En lloc de posar una cara trista, pues posa aquest coret. Oh, I- que bonic. I de vegades quan se diu, m'ha fet mal però estic bé. No passa res, te perdó. Exacte. Però, suma i sigue. I el teu top 2? El meu top 2 és el top 3 d'una rosa. el pico 3. Pico 3. És que, tu ho has dit, serveix per tot. Per Pico tot. 3 és una passada. I és que m'he aficionat molt a emplear pico 3, els 2 punts i I parèntesis. parèntesis. M'he aficionat en això. Jo també empleo molts punts i parèntesis. I la barra. És que m'és fàcil de trobar, moltes vegades queda més cuco, més senzill. I a vegades transmet més el que vols. Saps? No és el mateix he tingut un problema que he tingut un problema, 2 punts, parèntesis, content. Mm. Saps com se diu? He tingut un problema. Oh, he tingut un problema. Parèntesis i la barra. I la barra i és com, Buah, aquesta és heavy. teu top 2? Top 2 és color rosa. L'emplei per tot ara. Que rosa, no rosa, per favor, Però, és que no pot ser més obvi. El rosa fora res, perquè hi ha rosa amb baletes, el rosa Amb llumetes. estrelletes. No, jo rosa fora res. Aquest rosa fora res, l'emplei per tot. És comodín. He. I el teu número 1 El meu número 1 són les mans que fan així. se compra. Jo no Sí, havia no? pensat en aquest, però se compra. Jo és que aquest és com... Ja està, aquest ho transmet tot. Aquest sí que és... Sí, Aquest sí que és com si ho fes jo, saps? és com si, amor xis. La marxes. Ja no queda tan... Tan, Sí, tan lo típic, lo usual. Sí, tan en fora, sinó que ja és com més a prop. És com, Com... Ara s'usa fer això. no sé, jo no. Amb aquestes coses, Noves generacions. fer coses amb les mans, no. D'això me refereix, no me miris. bueno. No passa res. Aquí tots fem coses amb les mans. No sé fer Són molt importants les mans. Hombre! Si no, i s'han d'emplear. Sempre, sí. Sí, S'han d'emplear i són necessaris. que visc amb les manualitats, els lots. Massa poc plàstic que se fa a l'escola. Vinga, top 1. Top 1, ja m'estic gran per les branques. El meu top 1 és el core blanc. Core blanc, Sí. també m'agrada molt. Core blanc perquè, i l'explicació és neutre, se pot emplear en qualsevol context, és supermono, i un core blanc sempre te fa quedar com una persona educada, neta,
No sé. Sí. I damunt és que el millor és que se pot emplear en qualsevol context, en qualsevol. Saps? Quan t'has de donar una mala notícia, o, per exemple, a una persona se li ha mort una persona estimada, Mm. el missatge d'acompanyar el sentiment, el que sigui, cor blanc. Saps? Com si dir puresa. Wow. Has de donar que molt d'anys a qualcú. Explicación filosófica y todo. Aquí, Hombre, ¿no? has de donar que molt d'anys a qualcú. Com ho ven, en Gabriel? Molt d'anys, que passis un bon dia, disfruta, cor blanc. No sé, jo, però Sí, jo sí. és comodín. Va molt bé, blanc. Però bueno, cada persona Ja és no un el món. sol emplear? Ell emplea setmanes així que trobo que té tot el sentit del món el que ha dit. És vera. No hi havia pensat mai. Sí, està bé. Jo és que els emoticons així de les mans els tenc un poc... Uf, jo els emplei s'ànim, emplei molt aquest, emplei Jo- aquest. Però tot amb ironia, saps? Però a vegades l'ironia ja me passa per damunt. Ara que has fet això. Aquell l'emplei molt amb ironia, tio. I a vegades faig així, fora bola, i és com, ui. La ironia ja no està aquí. Va venir fa una setmana i mitja, sí, més o menys, el d'Amazon de casa nostra repartint paquet. I jo res, el diop, me diu, ¿eres Gabriel? I jo, sí. I diu, venga, tu paquete. Li dic, t'he de donar el meu DNI o el que sigui. Me diu, sí, venga, no sé què. Li dono el meu DNI, pujo en el cotxe, tanca la porta i me diu, me fa així, me diu, xatxa piruli. Tio, és que aquest moviment l'hòstia. No per res, però ja. I en aquell moment, entre el moviment de, així, i el xatxa piruli, serà, que me enamoro, me va. Chachi, piruli, sí. Era. És increïble. Ah, molt guai. Bueno, ja hem fet un poquet per dalt aquesta setmana. Sí. He fet l'episodi. Pot ser que sigui l'episodi més autèntic. El menys guionitzat de tots. Man, que no és que els guionitzem, No els però... guionitzam, però és que menys preparat teníem. Exacte. De fet, aquest episodi se va xerrar per gravar-lo ahir vespre. Sí, Bé, avui de matí, quasi. sí. Res. O sigui... Nosotros... Nosaltres ens despedim per avui. Sí, bon anar. Molt anam. Bon anar. Esperem que hagueu tingut unes bones festes. Sí, recomanant la cançó d'aquesta setmana. Espera un segon, farem així la despedida. És que ara anava a dir una cosa que anava a quedar molt bé. Ai, Te pareix bé. Bé, recomanant la cançó i després fem la despedida. vale, Vinga. bé. Quina cançó recomanam avui? Que tu m'ajudes, eh? Vinga. Perdó. No té res a veure amb la cançó d'aquesta setmana, eh? No, bueno, som molt cap a Nequiris. La cançó és d'en Changuito i en Tomeu Penya i se titula Duc mitja hora fent voltes per Palma Hola, hòstia. i encara no he trobat aparcament. Cotxe, moto. És que la part d'en Tomeu Penya hi ha una frase que no crec que no s'ha valorat lo suficient, que és la de i pots tercera però no hi ha manera. És que se pot emplear per qualsevol context. Sí, tio. És com, són com les frases que van dir l'episodi passat. Les de Nabel Rabassona, les de toca't la nariz tanta missa. Bernat Drive. És, Punt de coves, conyo. no m'han operat mai. Però, sí, és vera. I trobaven que era just i necessari posar aquesta cançó. Sí, Però tocava. també aquí troc que hem de fer una menció especial. Una altra cançó d'amor, hem vist que avui hem xerrat de Samó, hem de fer una cançó d'amor. Quina? Tu com veuries una cançó, hem vist que hem xerrat amb Tomeu Penya i que teníem una foto seva, ja. Sí, mos en revolta. Que diguéssim una cançó com, per exemple, d'una gatera me vaig casar. Això és molt pur. I És dur. que no hi ha res més d'amor que trobar l'amor una nit de gatera, i acabar-te casant amb aquella persona. Això és amor pur i dur. Sí. Però bueno, res, nosaltres ens despedim De tocar. de tot cor. Deixam un episodi que crec que no fa falta que mos cerqueu per les festes, diguem-mos el que... Els nostres traumes. els nostres traumites. No fa falta. Esperant que heu tingut unes molt bones festes, que ja heu estimat moltíssim, que vos hagin estimat encara més, Efectivament. que hagueu fet molta plàstica I molta manualitat. i moltes manualitats, xerrant de panades, no vos penseu que... Panades i rabials. I res, nosaltres ho deixam per aquí, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Un besito. Un besito
I res, faig el cap viu. I vos deixam amb la cançó. La deixam amb la cançó. Fem-nos per Palma.